El president de la Generalitat, Pere Aragonès, va prendre possessió del seu càrrec el passat dilluns a la tarda en un acte al pati dels tarongers del Palau de la Generalitat. El seu antecessor, Quim Torra, li va imposar la medalla del president davant la quarantena d'assistents a l'acte, entre les quals hi havia la presidenta del Parlament, Laura Borràs. També hi van assistir Jordi Sánchez, Oriol Junqueras i Jordi Cuixart. Necessitem desbrossar el camí, sent conscients que qui obre pas sol ser el qui més s'embruta. Però toca arremangar-nos sense por a patir cap esgarrinxada. És l'hora d'esllumar-nos en el dia a dia com ningú, per superar els sotracs que dificulten el camí i recuperar de nou l'amplada que permet avançar a tothom, a tots i totes, cap a la Catalunya pròspera, justa, verda, feminista i plenament lliure que volem ser. En aquesta nova legislatura, Esquerra Republicana té 8 conselleries. Són Presidència, Interior, Empresa i Treball, Educació, Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Feminisme i Igualtat i Cultura. Mentre que la formació de Junts s'ha quedat amb 7 conselleries. Salut, Economia i Hisenda, Acció Exterior i Transparència, Justícia, Recerca i Universitats, Polítiques Digitals i Drets Socials. Jordi Puigneró continua al govern com a vicepresident i conseller de Polítiques Digitals. També continua l'executiu Teresa Jordà, que mantindrà la cartera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació amb la nova nomenclatura d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. Aquest mateix dimecres el govern ja fa la primera reunió del Consell Executiu després de la compareixença de Pere Aragonès amb tots els consellers i també després que tots hagin pres el relleu de les respectives conselleries.